Hola, mami. ¿Qué? ¿Le gusta la cocina? Uy, la escucho regular. ¿Va en el coche? Yo genial. Aprendiendo valenciano. Sí, ya verá. Mire. 16 fetges d'un penjat mengen jutges d'un punjat. O algo así. No, tranquila, es un trabalenguas. Aquí comen arroz nada más. ¿Qué? ¿Le gustó mi acentico? ¿Sí? ¿Le gustó? He tingut un día esgotador. Sí, exacto, agotador. Es la primera vegada que más senten tot el día. No. Es verdad, no le estoy mintiendo. He estado todo el tiempo estudiando, limpiando, estuve también... Bueno, sí, tiene razón, no he hecho nada en todo el día. No he hecho nada. Pero espero que al menos me dé tiempo a limpiar los platos. Porque ya les dije a las parceras estas que lo había hecho y como se enteren... Bueno, pero lo del valenciano es verdad, eso sí que es verdad. Sí, mire. ¿Cómo va el teu dia, mare? ¿Has venut alguna assegurança? Ja, és complicat. Tot el món contracta online. Clar, no et preocupes, mare. Que si no vens avui, vendràs demà. Si no vens avui, vendràs demà. Vinga, que no t'escolte bé, no et sent bé. I sort demà venint assegurances. Que sí, que en vendràs segur, que sí. Vinga, adeu. Cari. Què? Cari, he escoltat a Lucas parlar amb sa mare per telèfon. I literalment li ha dit: no et preocupes, que si no vens avui, vendràs demà. Què? Que ve la mare de Lucas? Des de Colòmbia? Però si no tenim lloc. Jo què sé, és la primera xica que porta a casa. Això és veritat. Hem de ser bones anfitriones, Ma mare és cuinera. Le puc demanar la recepta d'un bon cuscús. Mira que bé, pardal que vola, a la favola. A la cassola. I jo puc cuinar un arròs al forn i unes arepes. Així té una representació típica de cada lloc. El més típic d'este pis són els macarrons de fa 3 dies, Paula. I per què no ens ha dit res, Lucas? Se'n deu haver oblidat. Mira, ja ve. Hola. De què parleu? No res. Aida, que vol fer un cuscús. Estàs malalta? Però si cuines tan poc que tenen una foto teua emmarcada en la tenda de menjars preparats. Calla, que jo cuine molt bé. Ja ho veureu. Per cert, no tens res a dir-nos? No. Segur? M'heu sentit parlant amb ma mare, no? Perdoneu. Sóc un desastre. No, si ja ho sabem. Però no et preocupes. Nosaltres ens encarreguem de tot. Segur? Em sap molt greu. Fa molt mal olor. Podrem suportar-ho. Sí. Tachan! Cari, podries preguntar el nom, no? T'hagueres estalviat tinta. Tens raó. Escolta, com va el cuscús? Té pinta de gat atropellat. Podem dir que és una reinterpretació del cuscús. Una versió deconstruïda. O podem demanar petes, Quin desastre. I els plats continuen per escurar. No havia dit Lucas que ja ho havia fet. Corre, vine. Benvinguda! Pots saber què feu? I ta mare? Ma mare? A Bogotà, suposa. Però si le digueres per telèfon que l'esperaves avui. Què? Espere que tot això no sigui una excusa. Perquè he vist que encara no heu escurat. Nosaltres? Este tio té una barra? Que no ho ve? I l'he fet un cuscús i tot. L'olor eixe de socarrat és el cuscús. Ja l'he cremat. Almenys et convalidaran el seu de valenciana. En el capítol d'avui hem après que no és el mateix vens de vendre que vens de vindre, tot i que sonen igual. No vos confongueu, com li ha passat a Aida. També hem conegut algunes tasques de la casa, com escurar, arreplegar o cuinar. I ara no ploreu perquè ens n'anem,
Sempre podreu posar-vos un altre capítol meravellós de 3 i no res.